Nosaltres en l'acord que tenim, s'acord legislatiu entre BP i Vox, tenim tenim un punt que ja diu que la salut mental serà un dels pilars del sistema sanitari públic amb atenció especial a la xacra de suïcidi i la soledat no desitjada, que reforçaran les mesures de prevenció per conscienciar sobre aquesta qüestió. I nosaltres sí que creiem que s'ha de reforçar l'estratègia de salut mental, volem garantir el millor acompanyament sanitari, psicològic i social de les persones que es troben en una situació de límit de salut mental i en risc de, de suïcidi, impulsar campanyes de sensibilització tot això s'ha de fer visible i promoure un estil de vida saludable. Nosaltres estarem setmana aquesta, aquest punt nou, és, bueno, punt nou, estem d'acord i sol·licitaríem la votació per separar perquè volen votar a favor d'un parell de punts i d'altres en contra. Moltes gràcies.